I ara fa un any, a Sant Pere de Ribes, s'hi va posar en marxa l'oficina local de l'habitatge, que en dies alterns dona servei a les oficines d'atenció ciutadana de Ribes i de les Roquetes. L'oficina va començar a caminar així de manera independent del Consell Comarcal del Garraf, que fins aleshores oferia aquest servei al municipi. El canvi ha repercutit directament en les dades que deixa l'oficina. El moment actual i també la proximitat amb la ciutadania han fet que hi hagi augmentat molt l'activitat respecte del servei que s'oferia des de l'organisme comarcal. Les atencions presencials que s'han fet a l'oficina local de l'habitatge de Sant Pere de Ribes durant el seu primer any de funcionament de manera independent han augmentat més d'un 70% respecte a les que s'havien fet al Consell Comarcal del Garraf. És una de les dades que deixa la memòria d'aquest servei, on els ajuts al lloguer, les prestacions econòmiques d'urgència i les consultes sobre habitatges de protecció oficial són els tràmits més realitzats. Gairebé s'han duplicat les persones que han fet aquest registre en el registre de sol·licitants comparat amb el 2020 i gairebé també s'han duplicat tot el tema d'ajuts d'urgència que les persones han vingut a sol·licitar a l'oficina local d'habitatge. O sigui que s'ha comprovat que el fet d'apropar aquest servei a la ciutadania ha fet que tota aquesta necessitat aflori i la gent tingui més fàcil, més assequible el fet de poder anar a la seva oficina local d'aquí del municipi per tal de posar aquesta problemàtica damunt la taula. En l'àmbit del lloguer, des de l'Ajuntament es lamenta que el Tribunal Constitucional hagi tombat de moment la iniciativa legislativa que havia de limitar-ne el topall del preu, que el municipi està per sobre del mercat. Ara ens trobem en un moment en el qual no podem aplicar aquesta norma que ens aniria molt bé, perquè realment els preus a nivell del mercat s'han disparat. Esperem, novament, que un tipus de legislacions pugui ajudar justament a controlar aquests preus i els ciutadans i ciutadanes de Sant Pere de Ribes, com d'altres veïns i veïnes, també puguin beneficiar-se justament d'aquest topall de lloguers. Des del nostre grup havíem fet una recerca i havíem trobat uns 50 pisos al nostre municipi que no complien la regulació d'habitatges de lloguer. Llavors ens quedem una mica mitges, però bueno, esperem que es pugui tornar a tramitar i tenir aquest marc legal per solucionar aquest problema que toca tan de prop a les persones i la seva economia. Des de l'oficina es vol seguir potenciant també la borsa de mediació per al lloguer social entre propietaris d'habitatges buits i possibles llogaters, amb totes les garanties de tenir l'acompanyament de l'administració pública i obtenir també bonificacions en l'IBI.